És a dir, fer una responsabilitat social integral amb tots els... En quant a les brigades, parlem de les brigades de servei. Una empresa que vulgui... És a dir, hi ha una normativa bàsica que les empreses han de complir en quant a la contractació de persones amb discapacitat. En molts casos no es compleix. En el cas vostre, explica'm una mica, una empresa que vulgui contractar-vos per fer qualsevol feina, quins beneficis tindrà? És a dir, dintre d'aquest marc de la responsabilitat social hi queda encobert, i dic encobert perquè la LISMI és molt clara en aquest sentit. Les empreses de més de 50 treballadors han de tenir una cota de reserva del 2% per a persones amb discapacitat. El govern en el seu moment va treure unes mesures alternatives, és a dir, les empreses si no tenen persones en plantilla, poden comprar obres o serveis a centres especials de treball, a empreses declarades d'utilitat pública que els hi computen el volum de treballadors pel volum de facturació. Per tant, qualsevol empresa que ens contracti a nosaltres el manteniment de la seva jardineria, l'arranjament de l'entorn de la fàbrica, d'un polígon industrial, d'un ajuntament, el que sigui, li compensa com a mesura alternativa a la contractació de persones amb discapacitat. A banda que entenem que la responsabilitat social que tothom s'ha posat a la boca, realment tots hem d'apostar. De la mateixa manera que nosaltres ens hem fet un codi de proveïdoria en el qual diem, home, tant per tant comprarem fusta que sapiguem d'on prové. És a dir, no només ens guiarem pel preu, doncs a l'hora de contractar serveis, obres, el món empresarial ha de posar a la pràctica mesures de discriminació positiva a favor de contractar obres, productes i serveis amb centres especials de treball. Suposo que una mica el vostre cavall de batalla també és aquest, la tasca comercial, intentar vendre el vostre producte. Ara ho esteu potenciant, inclús esteu intentant exportar encara més perquè ja exporteu molt els vostres productes. Cap a quins països esteu mirant? La nostra tasca comercial s'ha centrat bàsicament amb el Benelux, França i una mica al Regne Unit, però aquest és el nostre, on hem centrat el nostre esforç comercial i on hi tenim condensats els nostres clients. Pel que fa a les brigades, que òbviament aquí no podem exportar, doncs sí que hem centralitzat la nostra oferta amb ajuntaments, i aquí la feina, doncs estem treballant amb ajuntaments de tota la província, perquè insisteixo, integrar laboral i socialment amb totes les conseqüències. Ha estat molt agradable l'experiència d'haver de dormir a fora per part d'algunes brigades, perquè s'han hagut de fer tasques i feines que eren fora, allunyades de Lleida. Han fet el manteniment de la neteja i la pintura del tren de la Pobla. Doncs ha suposat un repte important. I estem, el que passa que bàsicament amb la feina de serveis és amb un radi al voltant de 50 quilòmetres de Lleida on hi ha el volum més fort de la nostra feina, tant amb obra, és a dir, amb administració pública com amb empresa privada. Teniu el suport de l'administració pública i de la privada, és a dir, o hi ha més suport del que són les entitats públiques? Nosaltres no parlem de suport, nosaltres parlem de que treballem tant per l'administració pública com per l'empresa privada. Dintre de l'administració pública és molt gran. Hi ha ajuntaments molt sensibles, l'Ajuntament de Lleida és un ajuntament sensible en aquest sentit. No amb xalom, és a dir, si mirem el volum de facturació, de contractació, hi ha ajuntaments de la província sumament sensibles a l'hora de valorar una oferta d'un centre especial de treball o una oferta d'una empresa privada. Hi ha empreses privades que ens estan generant feina, hi ha particulars, i també estem practicant UTEs. És a dir, allà la unió temporal d'esforços, doncs nosaltres l'estem practicant, l'hem posat a la pràctica, estem participant en el manteniment, vam guanyar el manteniment el concurs de manteniment dels Camps Elisis i vam fer una UT amb una empresa, amb Urbàcer, i allà treballen colze a colze treballadors discapacitats de Xalom amb treballadors no discapacitats d'Urbàcer, i penso que és un model i una forma molt vàlida de treballar. Vull dir, insisteixo que hi pot haver administracions sumament sensibles i d'altres administracions no tan sensibles, hi ha de tot, i l'empresa exactament igual, l'empresa privada exactament igual, vull dir...
I ja per acabar, quins són els projectes i necessitats de futur de Shalom? Nosaltres hem de, ara mateix, això fa uns mesos, segurament el plantejament hagués estat un altre. En aquests moments hi ha una prioritat, i la prioritat és assegurar els llocs de treball que ara mateix tenim creats. Primera prioritat. Segona, ampliar aquests llocs de treball, perquè tenim una demanda d'ocupació important. Amb aquesta demanda d'ocupació hi ve afegida una estratègia empresarial de diversificar en el camp, en l'àmbit de la fabricació de productes de fusta, producte nou, i apostar i vendre, i buscar i apostar i vendre. En l'àmbit de les brigades, diversificar al màxim el nostre ventall de serveis i poder cada vegada ser empreses més solvents i que la gent, sobretot ens contracti per aquesta part de responsabilitat social que dèiem abans, pel fet que no tenim les mateixes eines en el mercat a l'hora de competir, però sobretot perquè fem la feina molt ben feta. I per finalitzar tenim un projecte que ens cou damunt de la taula, que és molt important, que és el fer una fàbrica nova. On estem no podem ampliar, no podem créixer, tenim problemes d'accés d'allàdocs de tràilers, hem de fer una fàbrica nova, un altre espai, i això ens permetrà, en les actuals instal·lacions, de retruc, ampliar les places de centre ocupacional, i l'altre projecte que és molt important és que ja hem esgotat les places d'habitatge que la nostra organització ofereix, és a dir, les llars residència. Ja no tenim places sobreres. En el moment en què hi hagi persones que tinguin la necessitat d'accedir a un dels nostres habitatges, malament ho tenim ara. Per tant, vol dir que hem de crear noves llars residència, més serveis. Doncs moltes gràcies, Teresa, molta sort, de veritat, que pugueu continuar i complir tots aquests projectes que teniu en ment. Gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies, Lleida Activa. Doncs...